L'Ajuntament d'Alfara del Patriarca ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Alfara Connecta. L'aplicació permet als veïns d'Alfara del Patriarca notificar en temps real directament a l'Ajuntament diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i el tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta on s'ha detectat la incidència. I en l'apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls. Uns senzills passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament del seu poble, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Alfara Connecta esdevé una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació de les incidències registrades a la localitat, permetent millorar la seva gestió i la coordinació amb diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipals amb informació de servei, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. Compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Alfara Connecta es pot descarregar a l'App Store per a iPhones i a Google Play per Android. Alfara Connecta, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament d'Alfara del Patriarca posa a les teues mans.